La Colla Gegantera de Ripoll ha celebrat amb fervor els 5 anys com a entitat i la 6a trobada gegantera. Ripoll ha viscut la falera gegantera amb la participació de la colla anfitriona encapçalada pels gegants Guifré i Quinadell i 10 colles més d'arreu del territori català. Una cita molt especial després de 2 anys d'absència per la pandèmia i que va omplir de folklore i alçar de les gralles tot el municipi. Des de la sortida a la Devesa del Pla fins a la plaça de l'Ajuntament, Ripoll va vibrar amb els balls dels gegants sota un sol de justícia. Bueno, ara ja ens estem començant a recuperar, avui que sortim es nota molt que hi ha més gent, però sí que després de la pandèmia ens va costar molt començar un altre cop a arrencar, però bueno, a poc a poc crec que anirem recuperant. Siguem pocs o molts, tenim la sort que a Ripoll hi ha molta afició dels gegants, molta gent els agrada els nostres gegants i sempre tenim geganters per fer les sortides, podem fer-ho. La pandèmia va impedir celebrar els 75 anys dels gegants de Ripoll, però la colla gegantera continua treballant per fer una gran festa i ara ja s'emplacen al 80è aniversari. Una cita que volen que sigui especial. Que havíem de celebrar el 75 aniversari, no el vam poder celebrar. Ara queden, em sembla que són 2 anys, sí. Dos, tres anys, celebrarem els 80 i la farem grossa. L'agenda, però, ja la tenen plena per aquest any amb la participació en diverses trobades arreu del país on portaran el folklore ripollès.